Anem a buscar l'aplicació que es diu VideoStar. Molt bé. Aquí, per començar, apreteu el símbol de la cançoneta i feu per defecte qualsevol cançó. Per exemple, en aquest cas, clico a fer vídeo. Si no, seleccioneu qualsevol cançó. Llavors, jo aquí ja m'he fet uns quants efectes, aquests tres primers. Per exemple, veieu, quan clico aquí, ja he seleccionat que es gravi com si estigués a una tele. Llavors, puc gravar. I ara mateix està gravant. Fixeu-vos aquesta mena d'ones que apareixen aquí, nyec, al costat de la càmera, vol dir que està gravant. En qualsevol moment puc clicar els vídeos que tinc aquí sota d'aquesta barra i passar d'un a l'altre. Com veieu, és molt interessant. Quan apreto parar, ja he gravat el meu tros de vídeo. Molt bé. Com gestiono aquests efectes? Mireu, aquí hi ha aquest botó de tres ratlletes, diu gestionar efectos. I aquí el que podeu fer és activar o desactivar aquells efectes que us agradin. N'hi ha un tou. Recomano que proveu aquells que us agradin i tots els que activeu, per exemple, ara activaré aquest i activaré aquest, hecho, i apareixen aquí. Fixeu-vos que ara puc tornar a gravar i hi ha els dos efectes nous que han aparegut, per exemple, aquest i aquest que em deforma la imatge quan parlo. Fantàstic. Així és com gestioneu els efectes. En qualsevol moment, recordeu que podeu clicar o desclicar les coses que voleu que apareguin. D'acord? Molt bé, remeneu i ja està. Més coses. Amb el botó aquest de l'engranatge, podeu fer que hi hagi una cuenta atrás, podeu fer que la, que la càmera gravi endavant. Mireu, aquest és el meu gat, o la Gauss, o que gravi la càmera del davant. Vosaltres trieu. Quan acabeu, apreteu la X a dalt a la dreta i el vostre projecte queda aquí. Amb el primer botó el tireu a la paperera, amb el segon el torneu a editar per continuar un altre dia i amb el tercer, que és el típic botó d'exportar, podeu fer totes aquestes opcions. Jo us recomano que el guardeu al carreter. Depenent de la llargada del vostre vídeo, s'exportarà més ràpid o més lent. En tot cas, quan acabi, el tindreu en el vostre carret de fotografies. Ara, recordeu que si aneu a iMovie i obriu un projecte que estigueu treballant i l'editeu, podeu afegir-hi a vídeo aquests vídeos que heu creat. Aquest, volia dir, amb el botó més, l'afegim. I com qualsevol altre vídeo, podeu tallar, recuperar, etc. L'únic dolent és que el so, evidentment, és el de la música. Però recordeu que hi ha un truc molt bo, que és agafar aneu a volum i l'afluixeu del tot. Quan hagueu fet això, podeu gravar a sobre el vostre àudio amb el micro. Això sí, us costarà a vegades sincronitzar els llavis, oi? Però és una bona manera d'utilitzar efectes especials pels vostres vídeos i les vostres creacions. O inclús fer un vídeo on tots siguin dibuixos animats.